Hola, saludos a todos y gracias por acompañarnos en Informe Semanal. Al cumplirse 40 años de las elecciones de 1977, dedicamos un programa especial a aquella fecha histórica. A todos los personajes les hemos pedido una palabra con la que conmemorar estos 40 años de España. Hay llamadas inequívocas a la unidad y la concordia en referencia al desafío separatista. Éxito. Libertad. Progreso. Oportunidad. Democracia. Libertad. Concordia. Unidad. Juntos. Valentía. Yo diría igualdad. Normalización. Esa es la palabra. Deberemos pasar a una unidad mucho más fuerte y más compacta. La emergencia nacional justificaría, sí, un gran acuerdo, como el que en 1977 alumbró los pactos de la Moncloa. Yo le escribí una carta pidiéndole que el gobierno impulsara unos nuevos pactos de la Moncloa. Hace más de 4 décadas, en eso que saben sobre todo los ciudadanos más veteranos, que son los pactos de la Moncloa. Les llibertats democràtiques han de garantir l'accés efectiu del poble al poder econòmic i polític. No en tenim prou amb un simulacre de llibertats democràtiques. No en tenim prou que només ens deixin parlar i després tot continuï igual. No volem les llibertats només per als privilegiats. No volem que ens rentin la cara amb un drap brut. Volem democràcia real, que no pretenguin cap, diguem-ho també ben fort, cap mena de suport per part nostra a aquells qui ens neguen d'entrada el pa i la sal, aquells qui consideren que nosaltres som matèria negociable, però ells no. El nostre poble és moderat. Ara, som intransigents en la nostra moderadíssima posició, perquè no volem que la prudència ens faci traïdors. Els qui estan acostumats a actuar amb la contundència i amb la duresa que els permet la força, que no s'equivoquin. Moderació no és feblesa.